això també passa amb molts espectadors, no? Perquè sempre hi ha col·loqui, no? Després de cada funció, en tots els verbatims que fem, i normalment la gent que intervé ve interessada i sol parlar també de casos personals i sol explicar, no? Experiències, o sol dir que no està d'acord amb alguna cosa que ha dit o que ha sortit en l'obra, però sí que la gent s'atreveix bastant, no? Jo recordo un col·loqui aquí a la Planeta, que va venir un matrimoni, no? Perquè no havien trobat, va venir a parlar, a veure l'obra, a escoltar el col·loqui i a participar en el col·loqui, perquè ells havien passat per l'experiència d'un fill que s'havia suïcidat i no trobaven l'espai, no? on poder parlar-ne, no? Van venir aquí a escoltar i a parlar, no? Encara que nosaltres no pretenem ser psicòlegs ni tenir... No, clar, no ho som. Som uns transmissors d'una realitat, no? Sí. I després també hem rebut correus de persones que han vist l'obra i t'han escrit un correu explicant el seu cas, com s'han sentit i que gràcies per fer això, i de cop tenir correspondència amb algú que no coneixes perquè ha vist l'obra i t'ha buscat i ens hem enviat correus amb ells, dius, ostres, va molt més enllà de l'obra i del col·loqui, perquè llavors t'han escrit i han tingut la necessitat d'explicar-te el que els ha passat, com s'han sentit i fins i tot donar-te les gràcies que es visualitzi això. Clar, jo crec que és una cosa important que també ha de fer el teatre, no? Que quan els mitjans de comunicació, en general, la premsa, tracta els temes d'una manera molt per sobre, en la gran majoria, o sigui, hi ha temes que necessiten ser tractats d'una altra manera, no? Jo crec que és una de les feines que també ha de fer el teatre i que per això aquest tipus de cicle té sentit, no? Una mica per això també és pel que l'hem impulsat nosaltres, perquè, clar, nosaltres, jo, per exemple, vaig ser periodista i jo sé que el periodisme té un ritme i té unes necessitats, i sobretot en els últims anys, que es fa molt difícil treballar temes a fons, fer seguiments, En canvi, això d'alguna manera ens ho permet, encara que sigui focalitzat en uns temes, no? Que segurament això, que la gent ha vist tractada o inclús ocultada en la premsa, no? Perquè hi ha temes d'aquests que no es tracten per codi, a vegades per mals entesos, perquè a vegades han vingut algun periodista i li han preguntat per què no es donen els noms dels nens que se suïciden, per què no es parla d'aquests temes, per què s'oculten que és un tema tan majoritari, tan important, les morts per suïcidi a la premsa, i la resposta sempre ha sigut complicada, no és una resposta clara, no? Recordeu? Sí, van tenir una periodista aquí. Sí. Vull dir que hi ha com una prevenció, que a vegades hi ha una autocensura i després no hi ha temps de treballar bé els temes i això també fa que diguis, jo si ho he d'explicar malament no ho explico, no? Clar, aquí arribem a la conclusió que el tema no és que se'n parli o no se'n parli, sinó com se'n parla del tema. Com parlem d'aquests temes tan delicats que dèiem abans, no? Sempre és delicat acostar-te, sense entrar al morbo, sense projectar en la notícia un marc reproduïble, no? Aquesta és la cosa, no? Que la gent no pugui reproduir un marc d'actuació, no? Això també ens va ajudar molt en un col·loqui l'Ubieto, el José Ramón Ubieto, que també parlava de la necessitat de tenir aquest lloc de reflexió, perquè la paraula i no la imatge, la paraula en el teatre, en aquest tipus de teatre, ajuda molt a la reflexió, a reflexionar sobre aquests temes tan delicats, i que la paraula sí que és terapèutica en el sentit que pot treure a la llum o pot descarregar de tensions que l'individu o de traumes que porta l'individu, més que no una imatge. Una imatge, sí. Això és la gran del treball que fem. I també perquè el fet que sigui l'obra i després el col·loqui hi ha un punt o sigui, l'espectador rep des d'un lloc més empàtic, que pot empatitzar o no amb els testimonis, o sigui, fins i tot més emocional, i després pot reflexionar-hi amb el col·loqui, o sigui, hi ha la part més intel·lectual. I llavors és com molt complet tot, no? Perquè no és només, si no em quedo al col·loqui, potser me'n vaig tocat a casa, o m'ha creat un rebuig, això que he sentit, però si em quedo al col·loqui puc reflexionar des d'un lloc més mental i dir, ostres, respirar-ho i adonar-me'n què puc fer jo amb tot això. Al final, l'interessant que ens havíem plantejat era que l'espectador pugui sortir del teatre i dir, i amb tot això jo puc fer alguna cosa? I sí,
tots podem fer alguna cosa. No? Això I el que he vist també en els col·loquis en general és que hi ha un públic que renova, no? Hi ha un públic bastant jove en moltes coses. Bueno, no sé, ara, per exemple, a la temporada que ha fet a la Beckett amb el nou Oliver Mai, quin tipus de públic ha obtingut? Bueno, s'ha fet per instituts també, i això. Sí, la resposta amb però instituts va ser... obre gent que no està acostumada a anar al teatre, pot ser una manera d'entrar, no? També. Sí, bueno, amb els col·loquis hem tingut que no només que ha vingut gent jove, sinó que ha volgut participar en el col·loqui directament, no? Recordo un molt interessant que hi havia gent molt jove i gent molt gran aquí a la Planeta, no? Que va ser com un diàleg intergeneracional superinteressant, no? Així com la gent gran arribava a negar la realitat del fet, no? Els joves reivindicaven que no tenien espais per ser escoltats, no? És molt interessant. Sí, i amb la gent jove que ho van fer a instituts també, clar, la resposta de Perquè cop ho té heu molt... fet a instituts per ampes i ho heu fet amb instituts pels joves. És diferent, no? Sí. Clar, ho vam fer un dia que eren 2 funcions, no? La primera funció, els primers 10 minuts, 10-15 minuts, que no sabia què estava passant, no? Perquè pensàvem tan aviat què està passant, no? La gent va començar a abandonar la sala. I a fora, els joves, Sí, sortien de la sala i ploraven a fora. Però clar, no sabien què estava passant, que sortia gent tan ràpid i tal, i llavors al col·loqui vam poder parlar amb la psicòloga que hi havia, no? Que va anar superbé, amb la Taistiana. I els professors vaig parlar amb ells i deien, no, està bé que passi això, perquè potser ara es miraran diferent. No? Hi havia molts nanos joves, molts grups, suposo, i clar, uns es veien plorant els altres, uns animant aquests, els altres tal, va ser una mica caòtic emocionalment i ens vam adonar que el que teníem entre mans, si realment es fa amb un públic de batxillerats, era? Sí, primers i segons de batxillerat. Clar, és com una sageta que va directa a un tema molt sensible i candent, no? I la manera de reaccionar és més impulsiva, com sortir del teatre. Això vol dir que t'afecta directament i que hi ha una reacció física clara, no? Sí, interessant. I quan ve gent gran i gent jove, sí que és veritat que la gent jove té més ganes de parlar-ne, sobretot perquè suposo que els toca més, és el tema del suïcidi juvenil, però estan més actius en els col·loquis normalment, no sempre, però...